Ahir, que es commemorava el 67è aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys, amb la demanda de la majoria dels partits catalans que s'anul·li el judici sumaríssim a què va ser sotmès. I això en plena recta final de la llei de la memòria històrica, un projecte de llei que ha encès de nou el debat. Hi ha qui considera que obre velles ferides, en canvi els que defensen aquesta llei opinen totalment el contrari, que servirà justament per tancar-les. Per alguns, les mesures que conté la llei són suficients. Per d'altres, en canvi, el text és lluny de poder tancar aquell període tan fosc de la nostra història. Avui sometem aquesta qüestió de pros i contres una mica a debat amb els nostres convidats en aquest moment, que són el senyor Carlos Jiménez Villarejo, que és exfiscal anticorrupció. Què tal, senyor Jiménez Villarejo? Bon dia, bona hora. El senyor Jordi Casasses, professor d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona. El senyor Álvaro Fernández, vicepresident de la Coordinadora de la Memòria Històrica Democràtica de Catalunya. I el senyor Jaume Sobra, que és director del Museu d'Història de Catalunya, catedràtic d'Història també. Què tal? Bon dia, bona hora. Bon dia. Pilar, com anem? Bon dia. Hola, bon dia. Senyors, aquesta llei... De fet, podríem començar a traslladar-nos la pregunta que fèiem l'altre dia a l'audiència. Calia una llei d'aquestes característiques? Era necessària una llei per reviure, per revitalitzar, per redimensionar la memòria histórica? Yo creo que era absolutamente indispensable. Es decir, yo creo que después de la ley de amnistía del año 77, esta es la ley que exactamente hacía falta para complementar la ley de amnistía y para generar lo que faltaba entonces, lo que faltaba de fuerza política en la representación democrática, en ese momento pactó la transición, para formalizar lo que entonces llamábamos la ruptura. Es decir, para definir de una vez y por todas que la dictadura totalitaria que implantó Franco desde el 18 de julio, a medida que fue ocupando toda España, y a partir del 1 de abril del 39, fue un régimen radicalmente injusto, radicalmente arbitrario y radicalmente ilegítimo. Eso estaba por hacer, y yo creo que esta ley lo hace. Por eso era indispensable hacerlo. Y prueba de que era indispensable es que todavía personas como Mayor Oreja, ayer, sin ir más lejos, volvió a expresar su rechazo, a condenar el franquismo. Luego, és una raó més per entender que esa llei era estrictament necessària. Per aquells espectadors que no ho haguessin seguit, el senyor Mayor Oreja, eurodiputat del Partit Popular, en el seu temps també ministre amb els governs d'Aznar, a la pregunta que li feien en un diari de Galícia, de si ell condemnaria el règim franquista, va contestar que per què l'havia de condemnar el règim franquista, que no li veia el motiu ni la raó, i després, a insistència del periodista, va argumentar que, home, si hi havia tanta gent que ja estava d'acord, qui era ell per anar en contra de la voluntat de tanta gent? La qual cosa, en fi, en la seva pròpia resposta, que és una resposta que trobaríem, vull dir que trobaríem molt extesa. I que es vivia plàcidament sota el franquisme, va dir. Sí, perquè qui més qui menys podia demanar uns 600, altra cosa és que li concedissin, i com deia aquell eminent metge, hoy todos son verdes, perquè feies la demanda i demanaves que el cotxe fos blau i deia no, hoy el dia que et tocava els 600 et tocava... Si aquell dia era verd, hoy, i el funcionari contestava. Home, jo l'havia pedido azul, i el funcionari diu que contestava, hoy todos son verdes. Jo diria, Josep, en relació a la teva pregunta inicial, que la llei està bé que s'hagi fet, però que arriba tard, no? I que arriba tard vol dir que s'ha de fer. Bé està el que arriba, no?, en un moment determinat, però que és increïble com aquesta llei, després de tants anys de democràcia, no s'ha fet abans. Que raro que no s'hagués fet durant el primer govern socialista, per exemple, no?, el de Felipe González, que era el moment, inclús abans, en què es podia haver fet amb menys polèmica que avui. Avui estem a les vigílies electorals i els aspectes negatius de la llei, el que no anul·li els processos del franquisme, s'inscriu en un clima en el què el PSOE és presoner d'una mica la pressió que està fent el Partit Popular, que troba ressò en alguns indrets de l'estat espanyol. El mateix cas és el cas Ibarretxe, el referèndum. Com és possible que el PSOE avui pugui adoptar una actitud receptiva en relació al tema Ibarretxe quan el Partit Popular està fent una pressió tremenda en contra d'aquesta qüestió? La mateixa detenció dels dirigents d'Herri Batasuna, no?,
Igual, exactament el mateix. És un fet realment insòlid, absolutament inadequat, injust, però que el PSOE l'ha de fer perquè hi ha una pressió del Partit Popular en aquest tema. I amb la llei de la memòria històrica passa exactament el mateix. Vostè creu que el PSOE, si no fos per aquesta pressió, per exemple, hagués acceptat que els judicis quedessin anul·lats directament per llei? Jo penso, he de pensar que sí. He de pensar que sí. Això és De tota manera, voldria Senyor pensar-ho. Casasses. De tota manera, a mi em dóna la impressió que aquest és un tema en el qual hi hauria d'haver un pacte polític amb la judicatura. Per fer-ho, aquí hi ha experts en el tema, no? Però si no es fa això, qualsevol llei de la memòria històrica, tema amb el qual no hi estic d'acord com a historiador, amb el concepte de memòria històrica són antitètics o contradictoris en si mateixos, però, a veure... Sí, perquè la història és la memòria per ella mateixa, no? Sí, a més la memòria es perd. Sí. Té una tendència a perdre-la, no? Amb l'edat, sobretot. No, i quan no es perd també s'adapta. Vull dir que la memòria la fem anar d'acord amb els nostres interessos. És subjectiva totalment. Per això dic que el concepte em sembla confús i contradictori, però si no hi ha, i un altre tema, si no hi ha una demanda de perdó per part institucional, per part de la més alta representació de l'Estat, i no hi ha, acompanyant això, el dir que es persegueix com a apologia del terrorisme qualsevol apologia de la dictadura, com ha passat en altres llocs, la llei careix de valor. Tot l'altre no calen lleis. Jo penso que aquest és el nucli. Entenc que vostè diu que hauria de començar tot plegat perquè el rei demanés perdó? Sí. Per què? Doncs perquè en tots els països en els que hi ha hagut una dictadura, el president o el cap de l'Estat ha demanat perdó mancomunadament, diguéssim, com a institució. Jo diria... Sí, està d'acord, senyor Álvarez, vostè? Sí i no. Yo diría Comencem pel no, doncs. Bueno. El sí ja podem deduir-lo. El no, desde el punto de vista de que es cierto que en estos momentos nos encontramos delante de una monarquía parlamentaria, pero esa monarquía parlamentaria es fruto, todos sabemos, de la instauración del régimen monárquico por parte de Franco y de la no legitimación de si queríamos república o monarquía en 1977. Por lo tanto, digo sí, pero no. Y por otro lado, yo considero que la recuperación de la memoria histórica y democrática y los valores republicanos van más allá de la existencia de una ley de la memoria histórica, sí o no. Sí, va mucho más allá. El hecho de que las entidades para la recuperación de la memoria histórica hayan llevado más de 20 años en algunos casos trabajando estos aspectos significa que la recuperación de la memoria histórica es un clamor generalizado en sectores de la ciudadanía de nuestro país, Cataluña, y del conjunto del Estado español. Es decir, lo que no se puede hacer es una ley que vaya a medias en estas circunstancias y que no condene de manera beligerante lo que han sido los crímenes de lesa humanidad del franquismo y, digamos, la vulneración sistemática de los derechos ¿Usted creu humanos. que aquesta llei queda mitges tintes? Sí. Sí. Vostè també ho Jo creu? li diré una cosa. Cap parlamentari català hauria de donar suport a una llei que ni que fos com a símbol que no anul·lés el procés al president Companys. Ara, això anava a dir exactament jo ara mateix. L'anul·lació del procés del president Companys s'han d'anul·lar tots. Actua com un element simbòlic. I una llei que no anul·la aquest procés no ha de mereixer el suport de cap partit polític català, ni de cap partit, ni de cap diputat català. Això ho tinc claríssim. Vostè també ho veu clar, això, senyor És que ho anava a dir ara mateix jo, i a més, ni cap ciutadà s'ha de sentir identificat amb una... Per amb això les enquestes se van com van, també, Josep. No, ahir la pregunta era si la llei havia d'anul·lar els judicis i el 97% de l'audiència va dir que sí. Els polítics no poden anar contra el sentiment popular de la gent, que s'expressa simbòlicament amb aquesta... indicativament. No, simbòlicament, perquè no li podem donar a una enquesta que es contesta voluntàriament un valor científic. Deixem les coses clares. Senyor Javier Villarejo. Yo no estoy del todo de acuerdo con lo que se acaba de decir. Vamos a ver, yo creo que la ley a mí me gusta, la ley se llama como se llama, no se llama de la memoria histórica, como todo el mundo sabe, se llama, en un título muy largo, se llama del reconocimiento y ampliación de derechos de las víctimas de la guerra civil y la dictadura.
Yo cuando hablo de memoria me gusta hablar de memoria democrática, porque es realmente lo que estamos reivindicando, la memoria democrática, la memoria de las víctimas del fascismo español, implantado por Franco después del 1 de abril del 39 y ya desde antes de la sublevación militar. Yo creo que una ley sí que puede y debe regular lo que es la memoria democrática. Es decir, ¿cuál es el valor fundamental de esta ley? Más allá del problema de la anulación de las sentencias, sobre las cuales luego habrá ocasión de referirme en ello más detenidamente. Es un tema absolutamente, radicalmente nuevo en la historia de la democracia española desde las primeras elecciones democráticas, que fueron hace 30 años. Que es la primera vez que una ley, pese a toda la crítica que pueda percibir por su supuesta tibieza, etcétera, que yo no comparto, admite y establece que todo el bloque del aparato represivo franquista era radicalmente contrario a derecho, contrario a los principios de justicia y era, por tanto, ilegítimo. Tribunales de consejos de guerra, masonería y comunismo, tribunales de responsabilidades políticas, resoluciones o sentencias dictadas por esos tribunales. ¿Por qué? Porque ni eran tribunales, eran pseudotribunales, puesto que no estaban constituidos con arreglo a los principios mínimos de lo que es un tribunal de justicia y porque los procesos no revestían las características de un proceso propio de un sistema democrático y ni siquiera, yo diría que incluso liberal, es decir, eran procesos prácticamente inquisitivos propios casi de la Edad Media. Entonces, que se diga esto, como se dice en la ley, con esa contundencia, con esa claridad, yo creo que es un avance histórico desde cualquier perspectiva, con independencia de que no se haya conseguido el objetivo hoy por hoy, queda a discusión a partir de mañana en la Comisión Constitucional, pero del Congreso, pero hoy por hoy eso representa un avance histórico. Y sobre todo estamos hablando de una ley que tiene detrás un proceso parlamentario. Y yo quería señalar que cuando el proyecto de ley lo presentó el Gobierno hace mucho más de un año, el proyecto de ley que presentó el Gobierno y el que ahora está en discusión en el Congreso de Diputados, no se parecen absolutamente en nada. Es decir, ha habido un cambio sustancial, porque el PSOE ha tenido que ir cediendo posiciones y otras fuerzas parlamentarias progresistas han avanzado posiciones. Y se ha conseguido un equilibrio que yo creo que es perfectamente aceptable desde el punto de vista democrático. A mi em permeten que sigui, no sé, una mica provocadora, però jo tinc la impressió, estic davant d'un fiscal que sap molt bé que quan la justícia arriba tard no és justa, no? I de la mateixa manera, quan una llei que el que vol és d'alguna manera posar damunt de la taula un fet tan inequívoc però alhora simbòlic com és, això va ser il·legítim, després quan arriba en el 2007, home, és una mica de presa de pèl. Jo vull posar damunt de la taula unes quantes coses. La primera és, tots hem estat còmplices del silenci, tots. No només les forces de dreta, no sé què, no, escolti'm, vostè ha estat fiscal, vostè sabrà perfectament que, per exemple, a la família Franco se li han permès prebendes fins als anys 80. Fins als anys 80, no estem parlant de l'any 47, no, als 80, és a dir, aquests senyors tenien passaport diplomàtic, no feien declaració de la renda, no van tenir mai auditories, no sabem el seu patrimoni, l'han expoliat. Han expoliat el patrimoni interior dels patrimonis que es van quedar. Ningú té una autoria feta, és a dir, d'entrada hem estat tota la democràcia dient a la família del dictador, l'herència de la qual té a veure en la dictadura, tranquils, que això no ho toquem, no avui, no fa, fins als 80. I encara avui estem discutint si pot entrar un inspector al Pazo de Meirás, imagina't. I els més crítics, els programes d'acord. Vull dir, això per una banda. Per l'altra, hem estat convivint amb un president autonòmic que es diu Manuel Fraga, que va firmar sentències de mort. Això és la transició política, senyors. Hem acceptat des de l'àmbit judicial, polític, fiscal, periodístic, callar. I ara, a punt d'unes eleccions, fem cuitacorrents una llei sense consens, perquè desgraciadament la llei acabarà sent només la llei del Partit Socialista, que es queda a mitges, que l'única cosa simbòlica que és dir aquests que van matar no els havien de matar, això és il·lícit, això no ho toquem. Qui ha permès, en un moment en què la dreta està molt dura amb el tema del revisionisme històric, aixecar el fantasma dels fantasmes de la República? Que cada vegada que parles del franquisme et surten 50 pios moes dient que era pitjor la Segona República? És a dir, arribem tard, arribem malament, arribem sense consens, arribem sense haver fet els deures a cap nivell, ni legislatiu, ni judicial, ni polític. Tenim un senyor Garzón que ha volgut empresonar el Pinochet i no ho ha fet mai amb el Franco, o amb els hereus del Franco. Tot plegat a mi em sembla una autèntica presa de pèl. Crec que és un espectacle. I diré més, crec que s'està jugant amb un tema molt sensible per 4 vots i mig. I per tant acaba sent un tema d'oportunisme allò que hauria de ser un tema de dignitat.
No, jo, insistint en això, diria que... Estan d'acord amb el que diu la Pilar? Una llei que Comparteixen arriba... això? O matitza? No, ho compraré. Ara li contesta, Yo diría una cosa que es muy importante. En primer lugar, el régimen fascista de Franco, hay que decirlo tal cual, porque el régimen fascista de Franco fue denominado así en los procesos de Nuremberg y en las decisiones que posteriormente sobre el caso español dictó Naciones Unidas. Por lo tanto, este gobierno y este régimen fascista no era ilegítimo, era ilegal. Y lo que se está diciendo en estos momentos en cuanto a la palabra legitimidad e ilegalidad es una manera de ocultar o de intentar echar balones fuera sobre la ilegitimidad de un gobierno, la ilegitimidad de un entramado jurídico represivo y la necesidad de la nulidad radical de todas las sentencias y de todos los efectos jurídicos, materiales, etcétera, de la dictadura fascista de Franco. Eso es lo que es la memoria histórica y la recuperación de la memoria histórica y democrática. Y diré más, la memoria histórica y democrática es una de las claves de bóveda de la democracia, a través de la cual podemos decir si una democracia està en un estado avançado o no lo és. Jo diria, recollint una mica el que ha dit la Pilar, que una llei que arriba 30 anys després de la caiguda de la dictadura només té sentit si és una llei absolutament contundent i clara. 30 anys després, en un país en què la democràcia està consolidada, que arribi una llei amb limitacions, amb mesquineses, amb jocs de paraules sobre legalitat i il·legitimitat, és una cosa inacceptable. 30 anys després ha de ser una llei absoluta, generosa, clara, que ho condeni globalment. Molt bé, però vostès ho saben millor que jo. Es va pactar una transició. En aquella transició se'ns va explicar a tots els que ja hi érem que tothom cedia i que era l'única via per tirar endavant. Una mica la sensació que tens amb el pas del temps és que uns van acabar cedint molt més que els altres. Doncs 30 anys després, la gran concessió que suposadament feien els hereus del règim és que amb el pas del temps dius, bé, la van fer tan petita que una vegada més, 30 anys després, els que realment van rebre la repressió ho van patir... Potser en aquell moment es va fer el que es podia fer, no sé. Però ara, si ho hem de corregir, i ho hem d'ampliar, i ho hem de consolidar, ho hem de fer amb generositat. Molt bé, però... Perquè avui ho podem fer, perquè la democràcia està consolidada. Però, senyor Sobrequés, vostè sap perfectament que el que s'està dient per part dels que ho veuen excessiu és que això és més gairebé una venjança, és més un ajustament de comptes pendents, de signatures pendents, llei del pèndol, que no pas de justícia. Eso forma parte de la democracia, forma parte de la democracia y del proceso democrático. Es decir, la transición fue lo que fue, y yo no voy a entrar en un análisis de la transición que se podría decir mucho. No, jo tampoc no els hi demano. No. Jo dic que vist avui sembla que uns han cedit més que els altres. Lo que digo es que la transición nos dio una buena cosa, que es el poder estar aquí discutiendo de estos problemas, y nos dio otra. Es que los vencidos fueron perdonados por los que habían vencido y encima les perdonaron otra vez, y se perdonaron a sí mismos. Y entonces, esa ley que surge 32 años después de la muerte del dictador, pretende hacer el círculo de lo que es la transición. Para mí, en definitiva, es una ley de punto final de esta transición. Vamos a ver, yo creo que la transición tuvo sus debilidades que todos conocemos y fue producto de un pacto entre fuerzas desiguales. Se hizo lo que se pudo. Que el sector aperturista del régimen y la fuerza de la oposición democrática, que estaban en una posición de debilidad evidente. Y la prueba es que fueron muchas cosas, pero entre ellos lo más expresivo es la ley de amnistía. La ley de amnistía, que por otra parte significó un avance histórico. La prueba es que lo reivindicábamos en las calles, cuando decíamos... Llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Es decir, la amnistía la reclamábamos nosotros. Pero no demanàvem l'amnistia pels franquistes, pels assassins del franquisme. Evidentemente que no. Pero la amnistía fue un grito en la calle de aquellos años constante. Que naturalmente luego los sectores aperturistas del régimen, Martín Villa, Adolfo Suárez, etcétera, se encargaron de darle la vuelta y convertirla en un instrumento de
perdón para los crímenes franquistas, puesto que en definitiva en la ley de amnistía lo que decía es que los crímenes franquistas no es que quedaban perdonados, es como si no hubieran existido. Esto fue la ley de amnistía en ese sentido. Pero no obstante fue un avance histórico, pues la prueba es que lo reclamábamos nosotros mismos y gracias a la ley de amnistía salieron en libertad muchos presos políticos de la dictadura. Ahora bien, decir que estamos en un juego de palabras y que llega 30 años tarde, hombre, o decir que somos todos cómplices, yo desde luego no me siento cómplice de ninguna situación política generada a partir de la transición en relación a esta situación. Pero bueno, en todo caso yo lo que creo es que durante el periodo del gobierno de Felipe González se debía haber asumido una ley de estas características, es evidente, no se hizo, luego vienen los 8 años amb una majoria absoluta. Con una majoria absoluta, se podía haber hecho perfectamente. No només i això, se sinó amb una dreta desballestada en aquell moment, no? Era el momento Que óptimo. ahora está fuerte. Ahora, lo que no podemos decir es 30 años más tarde estar con dos cosas que no comparto. Una, diciendo que estamos en unas vísperas electorales, bueno, esta ley que hoy estamos discutiendo empieza a tramitarse en el año 2004, es decir... Però és un mal moment per plantejar-la. Bien, Estem a 4 mesos, en 2004 y la ley se presentó al Congreso de Però la veritat Diputados. és que l'han tingut bloquejada durant 15 mesos. Exacto. Potser Per això l'hauríem arriba d'haver congelat per més això temps. arriba, no? Ningú està en Claro, condicions, claro. Carlos, No. ningú està en condicions, ni l'oposició, permeti'm, encara que no m'agradi gens, ni el govern, de tenir un debat sensat sobre aquest tema a mesos de les eleccions. O sigui, jo crec que també això afecta molt seriosament. Probablement té raó en dir, bé, però, escolti'm, el govern és el govern i ha de governar i legislar. Sí, però com que estan tenint moltes decisions precipitades que no acaben de quallar bé, i en el tema de la memòria històrica, o com vulguin dir-li, quallar malament és fatal. És fatal, és que estem parlant del tancament d'un procés que va començar en la transició, que va convertir les víctimes en silenci absolut, que les va matar 2 vegades, i ara volem recuperar això d'alguna manera. Fer-ho malament és terrible, i jo crec que s'està fent molt malament. Però, Pilar, com que aquest és un país que està en campanya electoral permanent, trobaríem el moment no hi adequat. hauria Home, al començament és el govern. Hi ha una mica la sensació que mai, no? I jo el que diria és que sentint respostes d'un polític de primera fila, com el Mayor Oreja, d'aquest calibre, d'una manera o altra, plantejar-ho com a iniciativa parlamentària ja és bo. Estem aquí pràcticament tots d'acord en que si no es fa clar, si no es fa aquelles 3 condicions que he dit jo, diguéssim, el perdó, la petició de perdó, la nul·litat dels judicis i la persecució de qualsevol tipus d'apologia, no hi ha. I després hem de situar-ho, i es deien aquí, en un nivell internacional. En el Companys, contra tota legalitat, se'l va buscar per part de la Gestapo i de la... Perdona'm, amb un nivell internacional, perquè aquí estem pensant que el franquisme sociològic és els Mayor Orejas i el PP. Hi ha un franquisme sociològic al Partit Socialista. El senyor Bono, ministre del RAM, va fer desfilar en situació d'igualtat els republicans i la Divisió Azul que havia lluitat amb el Hitler. No me mire. No entén ni. Però vostè vol més legitimitat de la dictadura que fer el dia de les fuerzas de l'ejércit i tal, les Fuerzas Armades, fer desfilar a la Divisió Azul, que va a lluitar amb Hitler i contra els aliats. A mi no m'estranya que tinguem una residència aquí, que jo ho comentava, que es digui Muñoz Grandes. Aquí, el 2007, a Barcelona, es diu Muñoz Grandes, que té la legión, té la medalla de ferro del Hitler. Don Carlos. Yo en todo caso La memòria ho arreglarà això, la llei ho arreglarà tot això, no ho crec? Yo creo que sí. Pero en todo caso, a mí lo que me parece es que, primero, que llegamos tarde puede ser. En todo caso, más vale tarde que nunca. I de bonos n'hi ha molts, en el PSOE. Y en todo caso, yo creo que la ley da respuesta finalmente a muchos de los problemas que hemos planteado durante todos estos años. Que no es una ley completa y perfecta. Vostè creu que la llei hauria d'anul·lar, o s'haurien d'anul·lar per llei tots els judicis polítics? Yo lo pensaba. Y ahora pienso que la solución adoptada finalmente en virtud de los acuerdos parlamentarios en el texto de la ley es razonable y justa y me parece suficiente. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque tenemos un fiscal general del Estado que, igual que de oficio, interpuso un recurso de revisión en el caso del fusilamiento del dirigente comunista Julián Grimau. El fiscal general del Estado hoy puede hacer lo mismo, no solamente con el caso del presidente Companys, sino con todos los casos de todas las víctimas condenadas por consejos de guerra y por diferentes tribunales fascistas constituidos después del 1 de abril. Jo no vull deixar-li la I potestat. el fiscal general de l'Estat, si és del PP, si hi ha un canvi, què? Perdón.
Yo estoy hablando de instituciones, con independencia de las filiaciones de las instituciones. Yo estoy hablando de instituciones que tienen unos deberes institucionales y está establecido en las leyes. Y por tanto, eso, es decir, decir en un texto legal en España hoy, aunque sea 30 años más tarde, Pilar, aunque sea 30 años más tarde, que todo el aparato represivo del franquismo en el cual se sustentó la violencia, que fue el elemento que definió el régimen fascista de Franco impuesto a partir del 39, yo creo que eso es imposible que un tribunal pueda mirar a otro lado, porque está diciéndose algo muy elemental. Todos los tribunales fueron ilegítimos, todas las condenas fueron ilegítimas, todas estaban viciadas radicalmente por ser profundamente injustas y arbitrarias y contrarias a justicia. Ante eso, ¿hay algún tribunal que pueda mirar a otro lado y decir que eso no va conmigo? Francamente, pienso que no. Y yo pienso que el fiscal general del Estado es el que tiene la primera responsabilidad en impulsar recursos de revisión para, en primer lugar, y antes que ninguna, la sentencia del presidente Companys quede definitivamente anulada. Yo he tenido... No. Primero, vuelvo a repetir, y ya sabe, y yo respeto mucho a Carlos Jiménez Villarejo, lo sabe perfectamente, porque nos hemos encontrado en otros foros, pero yo a que esta insistencia en ilegítimo, yo diría el régimen franquista es ilegal. Ilegal son sus procedimientos e ilegales son su arquitectura jurídico-represiva. Bien, yo he leído hace unos días, yo creo que muchos también lo habrán leído, un informe de una organización de juristas internacionales, NIZCOR, que desde el punto de vista jurídico ya hizo un primer análisis de esta situación, cuando empezó el tema de la ley de la memoria histórica, de infumable nombre del gobierno, y que ahora acaba de hacer un informe sobre los pactos parlamentarios y la situación en la cual se encuentra la ley, que desmonta totalmente lo que Carlos Jiménez Villarejo, con todos mis respetos, está diciendo. Yo no pienso que el fiscal general del Estado, de motu propio, vaya a realizar ninguna acción en ese sentido. Se ha hablado también de una fiscalía especial, de una oficina de acompañamiento. El caso es que nos encontramos con una ley todavía no cerrada que va a significar para aquellos que quieran recuperar la memoria y anular la sentencia, un verdadero viacrucis. Así. Y eso lo dice también José Antonio Moreno, del Foro de la Memoria, muy próximo a Izquierda Unida, en Madrid. Que la nulidad, si no hay nulidad de las sentencias y de los juicios, esto va a significar un viacrucis para la França. Deixar el mort a la judicatura, quan la judicatura està ja bloquejada, i deixar-li el mort de mils de processos, d'anul·lació de processos, realment és inadequat. Jo insisteixo, 30 anys després, la mesquinesa que demostra aquesta llei en relació a la nulitat dels processos és inadmissible, des del meu punt de vista. No, yo es que creo que no hay ninguna mezquindad. Y que no hay ninguna falta de fundamento jurídico serio. Es decir, yo conozco el informe del equipo NIZCOR, que es una organización especializada en temas de derechos humanos a nivel internacional, que yo respeto por otra parte, porque me parece el máximo respeto, pero no lo comparto. Y no lo comparto porque creo que ni la ley hace un juego de palabras, es decir, naturalmente que el régimen fascista impuesto por Franco fue un régimen ilegal, pero eso es tan obvio que no hace falta decirlo en ninguna ley. ¿Por qué no? Porque, Perdona, porque es diu que va ser il·legítim. Perdona, porque en la exposición de motivos del texto legal... No serà que no ens atrevim. La jefatura de l'Estat... En la exposición de motivos del proyecto de ley... Usted que forma part de la En la exposición de motivos del proyecto de ley se habla de la condena directa del franquismo, de conformidad con el acuerdo que acordó la Comisión Constitucional del Congreso de Diputados y del informe del Consejo de Europa. Se habla de que condenó, de que fue una sublevación militar y que violó y se caracterizó por la violación de todos los derechos humanos. ¿Puede caber eso en un sistema legal? Senyor Villarejo, vostè sap que la precisió en termes jurídics és la clau de tot. Jo ara agafo i com a família me'n vaig a picar a la porta del fiscal, perquè és on puc picar, i li dic, vull que es declari il·legal i, per tant, s'anul·li el procés contra Carles Rahola.
I ell em diu, no, és que no era il·legal el govern, era il·lícit. De manera que des de la perspectiva judicial no puc fer res. No, això no és així. I a sobre que m'escolti, i que tingui ganes d'escoltar-me, i que pugui picar a la porta, i que em posi a la cua de 1.000 més. I que no tingui molta feina, exactament. Ah, és que clar. Un moment, des de la Fiscalía, que conteste el fiscal. Perdona, que eso no es verdad, es que eso no es así, perdona. En la ley hay una condena expresa del franquismo. Una condena expresa del franquismo. Sí, simbólica. Perdona. Las condenas hechas en el texto de una ley siempre son simbólicas, porque si no, no pueden ser de otra manera. Es una condena expresa del franquismo, asumiendo los argumentos del Consejo de Europa, de la Asamblea de Parlamentarios del Consejo de Europa, que condenó radicalmente el franquismo por la violación sistemática y continua de los derechos humanos. Creo que eso está, perdona, no, lo había dicho antes la Comisión Constitucional del Congreso de Diputados en noviembre del 2002. Lo había hecho antes el Congreso de Diputados español. Es que no me faltaría, Carlos. Pero perdona. No estaba en el proyecto de ley del año pasado, cuando el gobierno lo presentó a las Cortes. Que s'ho facin mirar, Però el senyor... A veure, aquí la història és el got està mig ple, com veu el senyor Jiménez Bellay, però està mig buit, com veu el Pilar, cuando tus familiares o los que vayan a acudir, todos los familiares que vayan a acudir, en primer lugar, yo pienso que a quien hay que acudir no es a los tribunales, hay que acudir todos en masa al fiscal general del Estado, que es el que tiene que, al hablar vulgarmente, ponerse las pilas y ponerse a constituir una fiscalía especializada en la interposición de recursos de revisión. I hem de col·lapsar el fiscal general amb aquest tema quan no podíem fer via llei? 50.000 processos, 100.000 Perdona. Yo estoy diciendo lo que resulta del texto de la ley. Yo hubiera sido de los que hubiera preferido o me hubiera gustado que hubiera una anulación legal de la sentencia franquista. Lo digo con toda claridad, pero he entendido que estamos en un proceso parlamentario democrático, en donde hay unas fuerzas mayoritarias, otras fuerzas minoritarias, y hay un acuerdo, o hay un consenso. Hem d'acabar. Y yo creo que en ese consenso hemos avanzado muchos más pasos de lo que era imaginable hace un año. Hem d'acabar. El consenso parlamentario, una cosita, el consenso parlamentario, de acuerdo, han llegado a un consenso parlamentario con Convergencia y Unión, etcétera, etcétera. Pero ¿y el consenso de las víctimas? ¿Lo tienen ustedes? No, ¿Lo tienen los parlamentarios? el PP no hi el és. consenso de las víctimas. Convergència no està clar. Perdona un moment, hi ha una pregunta per acabar que li volia fer al senyor Jiménez Bellay con la seva qualitat de fiscal, per descomptat. Vostè diu el que caldria ara és que tothom, en massa, tots els agreujats, els familiars dels agreujats, anessin a la fiscalia i tal. Fantàstic. Amb aquesta llei, tal com està ara, que encara no està aprovada, el govern podria instar el fiscal general de l'Estat a crear una fiscalia especial? Puede, y no solamente, primero debe, pero además puede. No, jo si debe o no, i és una consideració moral. Li pregunto si amb la llei a la mà el govern es pot sentir obligat, o algú li pot obligar al govern, suposant que no li surti de motu propi, a que insti al fiscal general de l'Estat a crear una fiscalia específica. Sí, señor, porque está especialmente previsto en la reforma del Ministerio Fiscal que acaba de aprobarse por ley hace escasos días. Perfecte, doncs aleshores aquí queda també aquesta altra porta. Els que no tenen familiars vius es quedaran condemnats de per vida. No, señor, están las instituciones para hacer esto. Están todas las instituciones de la memoria histórica y todas las instituciones vinculadas a la memoria democrática. Bé, en tot cas, aquí queden aquestes... Ara el que hem de donar és temps al temps i a veure si, més enllà dels discursos de voluntats, hi ha també l'eficàcia d'aplicar-lo per la via pràctica, no?, per part de les institucions corresponents. Si més no, això és el que podem esperar. Senyors, moltes gràcies per compartir aquestes amb nosaltres, gràcies per il·lustrar-nos. És un tema aquest que continua provocant passions. Per què? Doncs, home, perquè la memòria de vegades és feble, la memòria corre el perill de ser tendenciosa, i si la memòria és feble i corre el perill de ser tendenciosa, la història es pot escriure de manera molt esbiaixada. I del que es tracta és de donar temps perquè la memòria, com saben els historiadors sobretot, vagi recobrant la seva pròpia veritat, o si més no, la seva pròpia veracitat, que segurament seria la paraula més ajustada. Marc, què diuen els espectadors i les espectadores sobre això? Bon dia una altra vegada. Doncs mira, la Sònia de Barcelona, per exemple, creu que l'obligació d'un govern democràtic és assumir la responsabilitat del passat, com van fer els alemanys amb el nazisme. I aquí, diu ella, feia falta que es restablís la memòria dels que van ser víctimes d'un règim il·legal. La Berta de Sitges opina que els judicis sumaríssims haurien de ser anul·lats perquè això no és obrir ferides del passat, sinó tancar les que es van obrir en un moment determinat i que mai no es van tancar perquè van ser uns processos il·legals i amorals, diu ella. La Maria de Girona diu que la llei arriba tard, però millor ara que mai,
perquè encara hi ha familiars de víctimes que esperen que la memòria dels seus estimats sigui restablerta d'una vegada per totes. El Robert de Cervera, que troba valent que un govern aprovi una llei de memòria històrica, així com també el retorn dels papers de Salamanca, però pensa que s'ha quedat en mitges en tot i caldria acabar-ho per no allargar el debat innecessàriament. El Pere, de la Roca del Vallès, no entén que hi hagi qui no repudiï un règim antidemocràtic que va matar milers d'innocents i creu que ens atrevim més en posar-nos amb les dictadures de Pinochet o Videla que en assumir els excessos del franquisme. I el José, de Vilanova del Vallès, es considera d'esquerres, però creu que la transició democràtica ja va servir per passar pàgina d'un passat horrorós i que ara no feia falta reobrir el passat perquè hi haurà una tensió innecessària també. Opinions per tots els gustos. Gràcies, 902 010 633.